aquesta realitat s'ha de sumar a la situació de no regularització de centenars de milers de persones i és per això que diversos moviments socials i col·lectius antiracistes estan intentant donar suport a la situació d'aquestes persones a través de la recollida de signatures per a generar una ILP que permetria regularitzar a centenars de milers de persones, se parla de 500.000 persones, de forma extraordinària a nivell de tot l'Estat. És per això que proposarem el suport de l'Ajuntament a la recollida de signatures, ja sigui a través d'una campanya divulgativa o facilitant punts de recollida de signatures, la realització d'una campanya contra rumors racistes i que en situacions de possibles agressions de caire racista l'Ajuntament se pugui personar com a acusació particular si la persona així ho demana.